On estaves? Jo voldria, en el 2023, fer camí per obrir espais de creació a la ciutat, que la traça que va començar el 25 de març de 2020 pugui ser un camí real, que ens porti a ser valents i a defensar la cultura com a motor de transformació de Ripollet. Recordar el passat, recuperar la memòria social i cultural, recomprendre el present i construir un futur molt millor. M'agradaria molt pensar en un projecte que encabís les arts escèniques a les escoles, o sigui, que fos fins i tot una assignatura. Jo desitjo que el proper any molta més gent se n'adoni que en el món que vivim la cultura és motor d'il·lusió i motor de canvi. Quan més llegim, més ballem, més pintem, més cantem i més teatre fem, més possibilitats tenim que el nostre món esdevingui un lloc més habitable, sostenible i perdurable. Que es fomenti la promoció de talents ripolletens, especialment pel que fa a talents de dones, persones del col·lectiu LGTBIQA+, migrants i amb diversitat funcional.